desde tota la plaça, des del carrer del Micalet, des de tota la plaça, escoltem les campanes del Micalet, que totes a una donen la benvinguda a la nostra Mare. Avui tots els déus que s'eleven al cel, és la nostra patrona, la que volem que nos acompanyi, la que volem que nos escolte, la que volem que interferisca per nosaltres. Ja podem veure a tots, la nostra Mare està en la plaça, després de 50 anys, esplendorosa, en la meva imatge restaurada, con la colita tots anys de seu martell, valencians, Mare de Déu, visca tota la ciutat, cante i Elvega, visca la Verna del Túria, visca la nostra Mare, visca la Mare de Xiquet, visca la Mare del Malalt, visca la Mare del Pescador, visca la Mare del Llaurador, visca la Mare del Fanal, visca la nostra patrona, valencians i forasters, tots a una veu. I ara podeu veure de tots els racons de la plaça, dels carrers adjacents, on en aquest moment passa per l'Aguilar, portada dels capellans, acompanyant el nostre pastor, el senyor arquebisbe. En l'alegria de la seva presència, de la nostra patrona, anem a començar este dia d'oració, este dia de missió. Vull tots nos convertir en missioners, tots esperem la nostra Mare, tots esperem escoltar la paraula de Déu, escoltar la paraula del nostre pastor i serem convidats tots a acostar-nos al sacrament de la penitència. És lo que la Mare de Déu vol, lo que la Mare de Déu nos demana. A fer lo que Él nos diga, a ella acudimos, i baix del seu amén posem la nostra vida, les nostres famílies, els nostres amics, totes les persones que portem en el cor. Quantes persones venen aquí, acompanyen tu, porten en el teu cor, presenten la meva pública davant de la Mare de Déu. En este moment la Mare de Déu va ser col·locada en el lloc d'honor que s'ha preparat, y comenzaremos esta misión. Después tendremos ocasiones de acompañarnos. Visca la nostra patrona! Visca la Mare de Déu dels Desemparats! Visca la Quemerudeta! Visca la Verna del Túria! Visca la nostra Reina! Visca la Mare de tots els valencians! Visca la Mare dels Pobrets! Visca la Mare dels Malalts! Visca la Mare de Xiquet! Visca la Mare dels Fanals! Visca la Mare dels Treballadors!